Avui us explico un conte que no sabeu quin és. Estava al revés. Conte de la Sofia, el dit del nas. Va créixer el nas, li deien els seus pares. El Tim és el dit índex de la mà esquerra de la Sofia i es passava tot el dia dins el seu nas. La Sofia ho feia sense adonar-se. Per entrar al nas, el Tim hi va construir un rebaro i també va muntar una celebrasta i quan s'avorria anava a la cuina. Però la cuina on està? Espereu que mireu on està la cuina. Que no hi ha cuina? Com pot ser? I ara com podrà preparar el dinar i haurà d'anar a comprar però a un altre nas el coronavirus. Sí? Ho veieu bé? Així? No. Sí. El papa és el millor amic del Tim i quan se mirava al mirall se va adonar que li havia crescut el nas. El meu nas sembla un rave del d'un gegant. Què és aquesta cridaria? Va dir el pare. Que tinc el nas tan gran com el d'un gegant. Ja t'ho vam advertir. Què puc fer? Ficar-me una gorra, ficar-me d'aigua freda. Això ho has de descobrir tu sola. Li va dir la seva mare. Me veieu bé? Tim, saps per què m'ha crescut tant el nas? Perquè m'hi he ficat a dins, va dir el Tim. Si segueixes construint coses, el nas arribarà a terra com un elefant. El Tim no sabia què fer, perquè ara el Tim no pot entrar. Qui me donarà pastissos de xocolata? Qui me llegirà contes? Qui me donarà un abric? Jo t'ho donaré tot, va respondre la Sofia. Aleshores la Sofia va decidir fer-li un abric. El nas de la Sofia va tornar a la normalitat. S'està picant el dit del nas. Parla de la Sofia i algú aquí encara. I que era molt per aprendre. Serà ficar el dit del nas? El germà? Sí, perquè serà aprendre pas d'aquell gos, que un gat. Ens veiem.